si us sembla, comencem. Bona tarda a tothom i benvinguts en aquesta sessió plenària ordinària del dia d'avui, corresponent al mes de febrer. El primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació, si s'escau, bé, abans, el llibre costumari banyolí que es va presentar el divendres, doncs en tot cas perquè en tingueu un exemplar. Comencem per l'aprovació de l'acte del ple ordinari del passat 29 de gener. Alguna consideració? La donem per aprovada, doncs? Sí? Passaríem en el donar compte de les resolucions adoptades per l'alcaldia del 22 de gener al 17 de febrer. Aquí quedava una pendent del mes passat d'en Joan Luengo que va ser contestada. Joan. Paga del que abans havia de ser l'hotel i que s'ha arribat a un acord per fer un pàrquing. L'acord és el que és, però a nosaltres ens preocupava que en cap lloc posa que el propietari hagi de fer les voreres d'aquell espai que considerem oportunes per tal de donar continuïtat a tot l'espai. I ens preocupa que no s'hagi posat dintre d'aquest acord i ens agradaria saber com ho faran perquè així ho compleixin. Gràcies. Bé, dues coses que jo crec que són diferenciades en aquest tema. Una és l'obligatorietat de fer la vorera quan s'urbanitzi. I dos, el tema de que es pugui fer una sessió per fer un aparcament. No ens ha tirat a terra res perquè jo els hi vaig dir a vostès a la comissió informativa i aquest conveni està signat. Per tant, no està fet públicament, miri, ara ho hem pogut dir-ho, no? Doncs nosaltres ara s'hi farà l'arranjament pertinent i es farà. L'obligatorietat de la vorera serà tan punt es faci el tema d'urbanització. Nosaltres sí que hem dit a la propietat que seria convenient que en la mesura que es pogués s'adelantés a fer aquesta vorera. I és probable doncs, que així sigui, però en tot cas el que aquí hem d'agrair és que hi hagi la voluntat de deixar-ho, i de fer perquè es pugui fer doncs, aquesta sessió. Alguna cosa més? No, des del nostre grup volem manifestar doncs, el nostre desacord en què creiem que ja que se cedeix i es donarà una utilitat per tal de donar una continuïtat a la vorera de tot aquell espai, en aquest acord s'hauria d'haver exigit doncs, el fer la vorera o un trosset petit de la vorera. Creiem que així es milloraria i dignificaria tot aquell espai. Jo puc estar d'acord, com no pot ser d'altra manera, perquè si no ens estaríem enganyant en que seria millor. Però, és clar, si no estem d'acord, voldria dir que no podem aparcar i nosaltres en aquest cas hem de primar que es pugui aparcar i després fer aquest tema. Però jo crec que no serà un tema... És clar, si condiciones, dir, si me vols deixar el pàrquing has de fer la vorera, doncs no deixo el pàrquing i així no tinc que fer la vorera. En tot cas, deixi el pàrquing perquè hi pugui aparcar-hi tothom i si es pot fer la vorera, molt, molt millor. Cap més decret? Sí? Perdó. Sí, bona nit. No, era per un decret que ara no porto la teva, però ens en recordarem, que és el que fa referència als horaris i als llocs, el decret sobre casaments civils, que bueno, vam tenir una reunió en la qual en vam parlar i jo tenia entès, o vaig entendre, doncs, de que se'ns passaria altra vegada doncs, el redactat final i l'hem vist ja doncs, en el decret. Vull dir, només era una... d'alguna manera una reivindicació de que ens hagués agradat poder doncs, veure doncs, el redactat final abans de ser efectiu el decret. Disculpi'm, jo entenia que com vam fer aquella reunió a la Junta de Portaveus quedava clar que ho tiraríem així endavant. Si hi ha alguna consideració de part seva que no estiguessin i hem de modificar alguna cosa, disposats a modificar-ho. Nosaltres vam entendre això i per això... Sí, bé, doncs, escolti, se'ns faria un esborrall doncs, perquè hi havia un cert... D'acord,
Escolti, no hi ha cap problema. Passem el contingut del decret amb els grups i si hi hagués alguna consideració, evidentment no hi ha cap problema per modificar. Bueno, és una qüestió... Però la qüestió que havíem dit era per al tema dels casaments, si hagués posat una mica d'ordre, no? Amb horaris, amb llocs, amb espais i aquest tema, no? I inclús buscar l'excepcionalitat si és que hi ha de ser un moment determinat per la gent empadronada a la ciutat i aquest tema, però no tenia aquesta voluntat, però si han de modificar alguna cosa, encantats. D'acord, vull dir, bàsicament era una qüestió de forma... No el vaig signar-lo fins després d'haver parlat a la comissió informativa, com ho hauran pogut comprovar, però en tot cas ens havia semblat que dèiem, doncs el fem i tirem endavant si hi ha alguna cosa, escolti, si és així no hi ha cap problema. Molt bé, doncs aquest punt queda passat. Donarem compte també de la informació d'avaluació del quart trimestre del 2007 de l'execució del pressupost de l'Ajuntament i del Consorci de l'Estany que compleix amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària. Un altre punt sobre l'informe de morositat que donem compte sobre les mesures de lluita contra la morositat. El pagament promig del període del quart trimestre és de 10,72 dies. Donem compte també el ple de la corporació dels acords de la Junta de Govern local d'otorgament de compatibilitats, en aquest cas les dues arquitectes, la senyora Dolors Casanovas Voltà i la senyora Sílvia Costa Estanyol, entenguent que no poden desenvolupar cap activitat per aquest concepte dins del terme municipal de Banyoles, i la senyora Pilar Díaz Jiménez per exercir la compatibilitat per fer les funcions doncs, de gestió administrativa als serveis que està escrit als serveis econòmics perquè ho pugui fer-ho dels consorcis, però es necessita perquè s'ha de, als dos consorcis ara hi ha d'haver un contracte a part i en tot cas és perquè es pugui fer d'aquesta manera, d'acord? Passaríem una modificació de crèdit, la 8/2018, que només és de 8.524. Perdó, senyor alcalde, no, el tema de la decret d'incorporació de romanents, si em vol donar compte... Sí, però ho faré en el punt 1.8. Bueno, però com que era de donar compte... Sí, però... Bueno, escolti, és igual, ho faig ara. El tinc posat per ordre, Volia donar compte també d'un decret d'alcaldia, que després un cop ja intervenció l'ha tingut preparat, ens l'ha passat, pensem que seria bo, ja que el vaig signar jo el divendres de la setmana passada, doncs puguem donar deguda compte, que és la incorporació de romanents per valor de 1.486.747,16 euros, que són aquells... crèdits que no són fons propis, que són endeutament o subvencions que havíem incorporat en el pressupost de l'any passat i que són obres que estaven en procés d'adjudicació, que no s'haguessin acabat, o també aquelles, i això puja tant perquè hi ha un tema de la redacció del POM que estava contractat i no pagat, però s'ha de pagar tot, de 200.000 euros, i sobretot hi havia aquells 300.000 euros del projecte del museu que com que era de crèdit doncs ara iran a projecte del museu i si no s'executa modificaran crèdit i en tindran degut a compte perquè després sí que l'haurem de votar doncs en aquest sentit. Per tant, la incorporació de romanents és de 1.486.000. El compte no està tancat, quan estigui tancat en donarem degut a compte però els explicaré abans del plenari tant punt hàgim signat el decret de tancament que serà, ha de ser abans del dia 28, per tant entre demà i demà passat. D'acord? Gràcies, senyor secretari, tot i que jo pensava fer-ho més tard, però ja està fet. I passaríem a aquesta modificació de crèdit, la 8/2018, per transferències entre partides, que és de 8.524 euros. Són dos dels temes d'ensenyament que es feien unes transferències als IES, Pla de l'Estany i Pere als IUS, de 2.412 euros, i ara es farà a les AMPAs, així se'ns van demanat, per tant els mateixos imports que passen dels instituts a les AMPAs. Després hi ha a l'Associació Gironina de Sords que es havia fet un conveni de 800 euros, hi ha un error que posava el pressupost 1.800, s'han de treure els 1.000 que s'incorporen al casal de la gent gran. I a la d'acció social al barri de la Farga hi havia 2.500 més de reparació i manteniment d'edificis, 200 que van a la joventut, a Young Life i al projecte ACAPS, projecte de colònies infantils saharauis, vacances en pau 2018 als 700, que són aquests 8.524, tal com vostès tenen el detall. Alguna consideració? Aquest sí que s'ha de votar? Perdó. Per tant, hi ha alguna consideració? Sí, sí. Sí, bon vespre a tothom, només explicar el sentit del nostre vot, com que
ja anem fent les modificacions de crèdit per coherència amb el que vam votar el pressupost, nosaltres votarem el mateix, que serà en contra. Res més. Molt bé, passem a la votació. Vots en contra? Dos, abstencions? Sis, vots a favor? 9, per tant, per 9 vots a favor, 6 abstencions i 2 vots en contra, queda aprovada aquesta modificació de crèdit. Gràcies. Passem a l'altre punt, que és l'extinció de la concessió de manial de l'ús comú especial de la via pública del municipi de Banyoles per l'explotació d'una activitat econòmica del tren turístic. Senyor secretari, la proposta d'acord? Bon vespre. Es proposa acordar l'extinció de la concessió de manial d'ús comú especial de la via pública del municipi de Banyoles per a l'explotació d'una activitat econòmica de tren turístic adjudicada per acord de la Junta de Govern local de data 16 de juny de 2014 a la UTE formada per Magda Ruiz Rey i Transports Elèctrics Interurbans S.A. Segon, indicar que d'acord amb la concessionària aquesta seguirà explotant l'activitat econòmica del servei de tren turístic fins a l'adjudicació de la concessió d'una nova autorització per un període màxim de 6 mesos. Tercer, delegar a l'alcaldia l'adopció dels acords de rescisió i liquidació de l'actual concessió a la data que es faci efectiva, així com la devolució si s'escau de la garantia. Quart, comunicar aquest acord al servei de promoció econòmica de l'Ajuntament, àrea de serveis econòmics i l'àrea de territori. I cinquè, notificar l'acord a la concessionària UTE, formada per Magda Ruiz Rey i Transports Elèctrics Interurbans Societat Anònima. Bé, en tot cas, fent una petita explicació que vostès coneixen en comissió informativa, només seria de que aquesta concessió que es va fer, saben que no és una concessió del tren, sinó que és del poder utilitzar la via pública a tal efecte, doncs perquè el tren és privat, el trenet, doncs el que hi havia un cànon. No? Aquesta gent ens han entregat els números dels tres últims exercicis, si no recordo malament, i els exercicis els han tancat tots en negatiu per una qüestió, bàsicament, per el que faria l'equiparació no seria el cànon. No? Llavors, el cànon que havien de portar a l'Ajuntament. Llavors, ens van demanar una modificació de contracte que no era possible perquè les bases d'adjudicació proposaven precisament el que hi havia un cànon. No sabem si s'hagués tret aquest cànon si s'hagués presentat algú més. I per tant, en bares aquest principi que pensem que hem de tenir, que no sabíem si van ser únics, però que és veritat que a la millor hagués pogut presentar algú més. En bares això pensem que, en tot cas, ells podien renunciar a la concessió, penso que és la solució, era la solució més correcta, i en tot cas l'Ajuntament pot tornar a treure aquesta concessió, i en tot cas després sí que es pot fer en cànon, sense cànon, amb les característiques que es vulguin. Per tant, ells renuncien, nosaltres tenim 6 mesos per prendre la decisió en aquest sentit i evidentment doncs, els mantindrem puntualment informats de com funciona, però que estem parlant de que és una cosa de 3 o 4 mil euros, però sí que és veritat que el dèficit en aquest sentit hi era any rere any i ells ens han demanat no voler deixar de prestar el servei, però sí que en tot cas es tingués aquesta consideració. Ens han entrat aquest escrit doncs, de que en 6 mesos doncs, ells es podria fer aquesta nova concessió, aquesta nova reglamentació i per tant ho podríem tirar-ho endavant en aquest sentit. D'acord? Alguna consideració? No? Sí? Perdó. Sí, nosaltres només expressar que votarem en contra ja que no veiem clars els motius que poden portar a fer aquestes noves consideracions del cànon. Per tant, això... Vostès no poden veure clar, però hi ha una cosa que sí que és molt clara i que jo intentaré explicar-li amb tres o quatre paraules. O replantegem o ens quedem sense trenet. Per tant, hem de decidir què volem per la ciutat. Que no hi hagi trenet i ho veiem clar, o intentar veure-ho clar i que hi hagi trenet. Bé, doncs la solució quina és? És a dir, però el fet que hi hagi i pugui haver trenet, deixem enrere aquesta concessió i ara podríem fer una cosa, dir, bueno, doncs no atrevem més la concessió i s'ha acabat. Però si pensem que el trenet té utilitat, llavors hem de tornar a fer una altra concessió. No, no hi ha més, No hi ha cap més explicació, No li puc dir-li res més. Sí. Bé, només dic que no ho veiem clar perquè no ho veiem clar com això afectarà els ciutadans i sobretot els usuaris que utilitzen el trenet gratuïtament com poden ser les escoles i altres. Quan surtin
la nova concessió en parlem, però votem en contra per aquests motius. Moltes gràcies. Sí, bona nit. Bé, nosaltres sí que votarem a favor de la finalització d'aquesta concessió, però voldríem afegir que precisament per les raons i per la situació en què ens trobem amb aquest trenet, potser seria el moment de cara al futur de replantejar que aquest servei l'assumís el propi Ajuntament, que fos i que això permetria fer uns itineraris absolutament d'acord amb les necessitats dels col·lectius de comerç, turístic, etc. I per tant hi hauria, em sembla, un control molt més eficaç i més al servei de la voluntat de la ciutat per aquest servei que ens sembla que és molt important. I per això, i com que tampoc no és una qüestió d'un cost excessivament onerós, doncs ens sembla que podria canalitzar-se a través d'aquesta modalitat de gestió municipal. Jo sap que no som partidaris d'aquest sentit i per tant no ens posarem d'acord en aquest sentit. Estem d'acord? No, però estem d'acord amb un tema, eh? És a dir, jo crec que comprar un trenet a l'Ajuntament i d'aquí uns anys canviar-lo i posar-hi uns funcionaris que posin les hores els dissabtes i diumenges i tot això, probablement si ara tenien un dèficit del que és el cànon de 3 o 4 mil euros seria de 15 o 20 o 25 o 30, no? Però bé, en tot cas podem fer lligar algun número en aquest sentit, eh? Jo estic, el que sí que estic d'acord és a dir, seria bo, que el trenet pugui continuar. El trenet, evidentment, si s'hagués de comprar té un cost. Si s'hagués de comprar aquest, si s'hagués de tenir aquest cost, a més, continuaria siguent, doncs s'hauria de posar els mitjans, etc., per poder-lo fer anar. I a nosaltres ens sembla que si el que es tracta és d'un cànon, que podia suposar 3 o 4 mil euros, serà molt més econòmic que no pas comprar el trenet i posar la gent per fer-lo anar. Per tant, farem economies d'escala i ho mirarem el millor. Bé, en tot cas, senyor Joan, és discutible, vull dir que això serà l'opinió que tindrem. Es podria canalitzar a través de l'associació de comerciants, doncs que ells tinguessin alguna persona que... Vull dir, bueno, diverses modalitats. Podem mirar-ho, podem. Però, bueno, la nostra sugerència és que s'estudiï aquesta via. D'acord, d'acord. Molt bé, entenc... Algun vot en contra? Dos. Alguna abstenció? Una. Vots a favor? 14 entès, els del govern i vostès. Molt bé, d'acord. Moltes gràcies. Passaríem al punt de la Comissió Informativa de Serveis Territorials. El primer punt seria l'aprovació inicial de la modificació puntual del text reforç del Pla General al sector de Can Vinardell, del sector veïnat de Puigpelter, presentat pel senyor Ferran Vila i Vila. Senyor secretari, la proposta, d'acord? Es proposa assumir la iniciativa pública d'acord amb l'article 101.3 del text reforç de la Llei d'Urbanisme i aprovar inicialment la modificació puntual del text reforç del Pla General d'Ordenació Urbana al sector paratge de Can Vinardell, del veïnat de Puigpelter, redactada per l'arquitecte Jordi Vidal Mir, d'Aresta, Estudi Arquitectura i Urbanisme SLP, d'acord amb l'informe emès per l'arquitecte municipal i la cap del Departament d'Urbanisme en data 9 de febrer de 2018, obrant l'expedient. El pla especial que caldrà redactar per l'execució de l'actuació haurà d'incorporar les següents condicions establertes a l'informe emès per l'Oficina Territorial d'Acció i Avaluació Ambiental de Girona de data 10 d'octubre de 2017. A. El desenvolupament de la modificació ha de garantir la conservació de la vegetació forestal arbrada, plantada o espontània que s'estén pels límits oest, nord i est de la parcel·la. B. En el mateix sentit, els projectes que desenvolupin la modificació hauran d'adoptar les mesures necessàries per garantir la correcta inserció en el paisatge amb l'objecte de la protecció de l'entorn rural on s'inseriran les noves instal·lacions. Segon, disposar, sotmetre la referida aprovació inicial, informació pública d'un mes en el Butlletí Oficial de la província de Girona, en un diari de gran difusió i a la seu electrònica de l'Ajuntament de Banyoles, tot sol·licitant simultàniament informe als organismes afectats per raó de llurs competències sectorials, els quals han d'emetre en el termini d'un mes. Tercer, suspendre, de conformitat amb els articles 73 i 74 del text reforç de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, l'atorgament de llicències de parcel·lació, de terrenys, d'edificació, reforma, rehabilitació
o enderrocament de construccions, d'instal·lacions o d'ampliació d'activitats o usos concrets i d'altres autoritzacions municipals connexes establertes per la legislació sectorial en l'àmbit de l'objecte de la modificació puntual del text refós del Pla General d'Ordenació Urbana, quan les noves determinacions comportin una modificació del règim urbanístic d'acord amb el plànol de delimitació que s'acompanya. No obstant l'anterior, d'acord amb el que disposa l'article 102.4 del decret 305/2006 de 18 de juliol, pel qual s'aprova el reglament de la llei d'urbanisme, es podran atorgar les llicències fonamentades en el règim vigent que siguin compatibles amb les determinacions del nou planejament inicialment aprovat, en el cas que, per la naturalesa dels canvis proposats, no es posi en risc l'aplicació del nou planejament una vegada definitivament aprovat. Gràcies, senyor secretari. Senyor Tubert. Bon vespre a tothom. Es tracta d'una infraestructura que no estava prevista en el Pla General i per tant ens veiem obligats a fer aquesta modificació puntual del Pla General i passar a fer el canvi cap a sistema urbanístic general per donar lloc a la plata de transferència que han demanat. Gràcies. Alguna consideració, senyor Luengo? Veig que prepara el micro, doncs endavant. Sí, bona nit. El nostre grup votarà a favor d'aquesta modificació inicial a l'espera de tots els informes que havia detallat el secretari i deixant molt clar que es troben al costat d'un terreny, diguéssim, de domini públic o públic, com vulguem dir, però que és una parcel·la particular en el qual es farà un ús industrial particular i per tant que aquest pla especial el que fa és facilitar que aquest privat pugui desenvolupar un servei que al cap i a la fi serà públic, perquè les escombraries al cap i a la fi és una cosa pública. De moment nosaltres l'aprovarem a favor, ens sembla una bona idea, és veritat que reduirà costos en principi en la gestió dels residus, però també aquesta ciutat que estem en pla d'ordenació urbanística, que l'estem redactant, també hauria d'anar pensant en el futur amb un centre de tractament de residus, que és una cosa molt més complexa, molt més gran, que no és una cosa que només afecta el Pla de l'Estany, sinó que potser haurem de compartir-ho amb la Garrotxa o amb el Gironès, però és una idea a llarg plaç que hauríem d'anar discutint. Com he dit, el nostre vot serà favorable. Gràcies, senyor Luengo. Només dir-li que estem amatents amb aquest tema, des del Consell d'Alcaldes, bàsicament, junt amb la Junta de Residus de Catalunya, el que sí és, queda clar que nosaltres, com a només comarca del Pla de l'Estany, no podríem tenir una planta de tractament. És probable que nosaltres no ens toqui anar, si s'acaba construint, que sembla que tot està encarregat perquè sigui així, a la Garrotxa, i per tant ens tocaria fer Garrotxa per a l'Estany. Inclús anem més enllà que probablement podríem inclús compartir el final dels dos abocadors, o d'una de l'altra. No sé si cadascú es posaria el seu, al final iria tots amb una o dos l'altre. És una qüestió que ara s'està parlant. Per tant, sàpiga, només com a informació, que també està, ja que es demana, però també se sàpiga, que aquest tema, el Consell Comarcal, però sobretot el Consell d'Alcaldes, l'estem tractant entre tots per mirar quina sigui, i ja fa això un parell d'anys, però que al final sí que s'hi ha de portar a no tardar. Si no, ens tocaria anar probablement la de Camp Durà, però si no, nosaltres pensem que Garrotxa i Pla d'Estany hi hauria prou massa com perquè es pogués fer. Si cap i la Garrotxa probablement ens tocaria anar més la de Ripoll, no? O aquesta de Ripoll-Vic, que comparteixen. En canvi, si es fa aquesta, ens podria tocar a nosaltres la massa crítica suficient perquè pogués anar així. Però que sàpiga que ho estem treballant, que no té res a veure amb el que diguem aquí, però que estem d'acord. Vostès, alguna cosa? Sí, el nostre grup municipal, el nostre grup el de la CUP votarem en contra perquè no compartim el model de gestió de residus, entenem que és una continuació d'aquest model i que premiem a l'equip de govern a fer una aposta decidida per la recollida de deixalles mitjançant el sistema del porta a porta que també s'està tractat en el Consell d'Alcaldes i entenem que aquest sistema és el que hem d'implementar i el que hem de potser capitalitzar com a Banyoles a tota la comarca. Entenem que això és cap on hem d'anar i que aquesta planta de transferència que s'està parlant tant de compartir amb la Garrotxa com aquesta modificació que es fa no va en aquesta línia i nosaltres creiem que s'ha d'anar en aquesta línia. D'altra banda, felicitem els municipis veïns que sí que estan treballant en aquesta línia perquè creiem que és cap on hem d'anar, que és el model, no és una possibilitat, sinó creiem que és el model
i en el futur l'únic que ens assegura un augment de la separació de deixalles i una forma de reduir l'impacte. Si llegim bé la documentació que va adjunta, veurem que una cosa no està renyida amb l'altra, i per tant la planta de transferència és absolutament necessària en aquest sentit. Dit això, el tema del model del porta a porta és un bon model, jo no el discutiré ni m'hi posaré res, no faré cap comentari dolent perquè no puc fer-lo. Jo només desitjo, i ho vaig dir-ho l'altre dia més públicament, que tant a Porqueres com a Camós, o el carrer aquest que fan de Camós, perquè l'altre és més disseminat, doncs els hi funcioni bé i sé que hi posen tot l'esforç perquè així sigui, que ara avui aquest matí hem estat amb l'alcalde i n'hem parlat i precisament doncs, escolta, jo els hi auguro que tinguin un èxit i un bon futur en aquest sentit. A la nostra ciutat això en aquest moment encara és molt més complicat, i no dic que seria òptim poder-hi arribar, però recordo't a tots que encara nosaltres estem lluitant moltíssim perquè la gent tiri les deixalles d'on toca i al seu lloc, i dintre el contenidor, que encara és una mica més fumut això. Fa pocs dies hi vaig haver de fer una crida i la gent, escolta, i posin els escombraries un contenidor, perquè haver de posar càmeres perquè la gent no posa les bosses d'escombraries els contenidors, és prou trist, com faríem a porta a porta pensant en això, seria més difícil, seria més complicat. Escolta, estan d'acord que aquest és el model, estem amatents també a quin increment d'escombraries tenim nosaltres en el model del porta a porta, perquè probablement això hi hagi un decalatge d'inici, Està anant bé, a més ho seguim, està anant bé, i escolti, aquesta és la voluntat, jo ojalà tinguin tot l'èxit del món, però a Banyoles avui encara ens seria complicat fer això, però això no està renyit amb la planta de transferència. Vostès? No? D'acord, per tant ho poso a votació si els hi sembla, vots en contra, entenc que n'hi ha els dos de la CUP, abstenció, entenc que no n'hi ha cap més, i per tant hi hauria 15 vots a favor dels del govern, els del grup d'Iniciativa i els del grup de Junts per Banyoles Esquerra Republicana. Passaríem a l'aprovació inicial del conveni urbanístic subscrit amb el senyor Joaquim Duran Ametller en representació de la senyora Maria Mercè, de la senyora Mercè Santa Maria Buixader per la cessió anticipada dels terrenys qualificats d'espais lliures i habilitat en el pla parcial del sector UPU a les Arcades en reserva i reconeixement d'aprofitament a favor del cedent. M'explicaré un... Senyor secretari, no sé si vol llegir la proposta d'acord. Es proposa aprovar inicialment el conveni urbanístic subscrit en data 30 de gener de 2018 amb el senyor Joaquim Duran Ametller en representació de la senyora Mercè Santa Maria Buixader per la cessió anticipada de terrenys qualificats d'espais lliures i vialitat pel pla parcial del sector UPU Les Arcades, amb reserva i reconeixement de l'aprofitament a favor del cedent, amb reserva i reconeixement de l'aprofitament derivat de la mateixa. Segon punt. Es proposa sotmetre l'esmentat conveni d'informació pública d'un mes mitjançant l'anunci publicat en el butlletí oficial de la província de Girona, en el tauler d'anuncis i la pàgina web de la corporació, de conformitat amb els articles 8.3 i 104 del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya i 25 i 26 del decret 305/2016 de 18 de juliol pel qual s'aprova el reglament de la Llei d'Urbanisme. Transcorregut l'esmentat termini sense presentar-se al·legacions, s'entendrà definitivament aprovat sense necessitat d'ulterior acord. Tercer, trametre una còpia al Departament de Territori i Sostenibilitat en el territori al termini d'un mes des de llur aprovació per tal que sigui inserit a la secció de convenis urbanístics de l'instrument de divulgació telemàtica de planejament urbanístic de l'Administració de la Generalitat. Quart, facultar l'alcalde o qui el substitueixi en el càrrec per tal de signar i otorgar tots els documents que siguin necessaris per l'efectivitat dels anteriors acords. I cinquè, notificar el present acord als interessats. Bé, moltíssimes gràcies. Aquest és un tema d'una sessió anticipada d'un espai que està marcat i estarà marcat també en el futur de Zona Verda, que és l'espai de l'UPU, perquè ens entenguem, enganxat a Canaleta. Aquesta és una sessió d'un espai que ja dic que està tacat de via verda, de Zona Verda, perdó, però que al final també doncs, aquesta sessió no s'esgota la sessió total que s'haurà de fer en aquest àmbit per aquesta propietat. La intenció d'ubicar-hi aquí és d'ubicar-hi aquesta pista poliesportiva, saben que l'havíem posat a la zona més amunt perquè es pogués aprofitar per les escoles, amb l'ampliació de les escoles això tindrà la seva dificultat i per tant al final doncs,
també tècnicament s'aconsella doncs, que com que allà també haurà de ser una part de l'entrada de l'escola en un futur, l'ampliació de l'escola que, com es va dir, també per part del departament, no només l'Ajuntament, sinó amb el Consell Escolar Municipal, això hauria d'estar acabat en el... hauríem de començar el 19, però està acabat pel curs 20-21, a mitjans de l'any 20, per tant ens sembla que hauríem de posar aquesta pista a la zona de baix. Aquesta gent no ha tingut cap mena d'inconvenient en acceptar aquesta, efectuar aquesta sessió anticipada, i d'aquí, quan es vulgui, s'haurà doncs, de tenir en compte quan es vulgui urbanitzar doncs, aquesta sessió dels espais que estarà feta anticipadament. Alguna consideració? Sí. Sí. Una cosa de procediment, que és que quan un revisa els decrets es troba l'acord aquest en els decrets d'alcaldia i ens sembla una mica lleig veure que ja s'ha firmat el decret d'alcaldia i després es porta aprovació en aquest ple municipal. No sé si l'ordre del factor altera el producte, però crec que per deferència primer hauria d'haver passat per aquest ple municipal, haver estat discutit i després haver fet el decret corresponent. És una qüestió doncs, de displicència cap als regidors i regidones. Nosaltres hi votarem a favor. Ens agradaria que la sessió es fes el més aviat possible per tal que el brugolat pogués créixer i ho necessita el més aviat possible, i a més amb la previsió doncs, de l'ampliació de l'institut, que sembla que serà en breu, i per tant que puguin tenir aquest espai més. Però també aprofitem per dir que en aquesta peça ens hi falta encara arribar a un acord de la part de la carretera, diguéssim. Hi ha algun tros del parc de la carretera, el pont, diguéssim, de Mas Palau, que va fins al barri de Canaleta, que en aquests moments, si no ho tenim mal entès, l'estem ocupant sense acord o a l'espera d'un acord. Si no és així, res, si no tenim l'acord o no tenim la sessió, l'exigiríem o que treballéssim per tenir-lo el més aviat possible. No, dues coses per aclarir-les. Una, no hem fet cap cosa mal feta. És a dir, primer tocava fer el decret i llavors quan està tot fet s'ha de passar en el ple, però si és que si no comences fent el decret amb el veí no pots iniciar l'expedient, per tant d'una manera o altra s'havia d'iniciar l'expedient. És un tema de legalitat, aquest és un tema de voluntat, és un tema de legalitat, per tant el tema de legalitat ha comportat un dels, tots els passos un per un i per tant això és el que comportava. Per tant des d'aquest punt de vista no hi ha cap mena de desconsideració, al contrari, en aquesta sessió plenària. Hem fet el que tocava. Segon, no hi ha una sessió anticipada d'aquest tema, també, si ho recordarem, va passar per sessió plenària d'aquest espai, que era la zona d'aparcament des de la sortida del pont, ja hi ha la sessió, per tant, aquesta sessió s'haurà de sumar a l'altra sessió i encara hauran de ser diners en el futur, però està fet, està, inclús deu estar en el... ja deu estar inclús inscrit, això, perquè aquests convenis s'inscriuen, i va passar per sessió plenària, però és que tot per aclarir-ho, perquè a vegades no se'n recorda de tot, però aquestes coses veus. Bé, gràcies. Vostès? Sí, nosaltres ens abstindrem, tot i entendre i estar d'acord amb la construcció de la pista, el que no coneixent l'opinió de les veïnes i no preveient la necessitat de que sigui a la llarga de gest artificial, com se'ns ha informat. Estarem amatents, ens sembla un bon projecte i que creixi el barri, i òbviament, com deia el regidor d'Iniciativa, que pot ser utilitzat també per l'institut, ens sembla un bon projecte, però no ho compartim al 100% i per tant ens abstindrem. Molt bé, només li diré una cosa, que si vol consultar els veïns i veïnes serà per unanimitat que li diran que sí, perquè des que jo soc alcalde que reclamen aquesta infraestructura. I per tant, vostès ho sabran i seran sabedors de que aquesta és una necessitat imperiosa d'aquest barri, que jo, des de que em sembla que soc alcalde, fan aquesta reclamació i per tant, finalment els hi podrem portar a terme. En un lloc que més serà adient i que podrà entrar tothom, de fàcil accés i que per tant és una necessitat. Això en estigui completament segur. Nosaltres votarem a favor i com acaba de dir el senyor alcalde, doncs ens sembla que és un equipament molt demanat i que es havia previst inicialment una altra ubicació que ens sembla que no era tan adequada. I en canvi aquesta doncs, ens sembla que és molt, molt millor i per tant doncs, el nostre vot serà favorable. Gràcies, ho celebro que sigui així perquè estem d'acord amb la seva totalitat. Passaríem a la
votació, entenc que no hi ha cap vot en contra, entenc que hi ha dues abstencions i entenc que hi ha els 15 vots a favor del govern, el grup d'Iniciativa i el grup de Junts per Banyoles Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Passaríem als assumptes sobrevinguts, no n'hi ha cap, no? Per tant, assumptes del control dels òrgans de la corporació, per preguntes i mocions, en el qual hi hauria tres mocions i, si em permeten, ja votar l'urgència de la moció aquesta de defensa, moció en defensa de l'Escola Catalana i del model d'immersió lingüística. Estarien d'acord tots amb aquesta urgència? Per tant... Ah, no els hi heu fet arribar. Ai. Bueno, escolti, fem les altres i mentrestant... Sí, estem d'acord? Votem l'urgència? No votem l'urgència de moment? Votem l'urgència, doncs vinga, urgència votada. Passem a les mocions. Senyor secretari, una moció del grup municipal de la CUP en suport a les persones encausades proposar-se a la línia de molt alta tensió MAT en el seu pas per les comarques gironines. Si vol llegir les propostes d'acord, sisplau. Sí, es proposa en primer lloc manifestar el suport a les persones encausades per defensar el territori i el paisatge el gener de 2014 i que seran jutjades aquest mes de febrer i març de 2018. Segon, demanar a la Generalitat de Catalunya que retiri les acusacions contra els militants ecologistes gironins. I tercer, impulsar definitivament a la comarca la nova cultura de l'energia que mitjançant el canvi de mentalitat i de comportaments es permeti assolir un model energètic sostenible caracteritzat per l'estalvi i l'eficiència, per les energies renovables i per la generació distribuïda com a alternativa a les grans infraestructures de generació i transport. Aquesta proposta s'hauria de concretar en un pla de treball consensuat entre les entitats i els grups polítics. Els senyors de la CUP, si la volen defensar. Sí, presentem aquesta moció tal com hem presentat en el Consell Comarcal. Entenem que el nostre municipi també havia de donar suport a aquestes persones que no han fet res més que un esforç per defensar el nostre territori i que ara pateixen una repressió i una demanda d'unes penes de presó altíssimes pel sol fet d'haver-se oposat a una línia que tots hem discutit i que molts dels municipis de la nostra comarca pateixen diàriament en el seu territori, i entenem que aquest consistori hauria de votar a favor del suport a aquestes persones que no han fet res més, com dèiem, que defensar el nostre medi ambient. Gràcies. Posicionament dels grups. Vostès, alguna intervenció? No. Esquerra, alguna intervenció? No. Govern, tampoc. Posem a la votació. Jo entenc que és per unanimitat, doncs, en aquest sentit. Sí, doncs, unanimitat, senyor secretari. Passaríem a una altra moció del grup de la CUP, atenent el gasoducte Midcat, afectaria pobles de la nostra comarca del Pla de l'Estany, i si vol llegir les propostes d'acord i després el grup de defensa. Bé, es proposa en primer lloc manifestar públicament el rebuig al projecte Midcat en base al principi de precaució i els dubtes raonables que planteja la justificació de construcció d'aquesta interconnexió, així com a la seva declaració com a projecte d'interès comunitari fins que no es demostri la necessitat real de la infraestructura i fins que no s'articuli un procés real de participació ciutadana en base i el conveni d'Arus. Segon, donar suport als ajuntaments afectats de la comarca i animar-los a presentar al·legacions a les diferents fases del procés administratiu, tot manifestant l'oposició al projecte de gasoducte i com a part interessada sol·licitar ser informat de qualsevol incidència o novetat del mateix. Tercer, demanar a les administracions implicades de la Generalitat de Catalunya que es consideri invàlida l'avaluació d'impacte ambiental per haver fragmentat el trajecte total de la infraestructura i que no s'aprovi el traçat per afectar greument els valors del patrimoni natural i cultural perjudicats per la infraestructura i la utilitat no demostrada del MICCAT com a interconnexió. Quart, instar el Parlament de Catalunya a rebutjar qualsevol tràmit relatiu al projecte atesa la manca de transparència i informació en què s'ha declarat el MICCAT com a projecte d'interès comunitari, tot sol·licitant a la Unió Europea que es facin públics els informes de necessitat del projecte i de viabilitat econòmica i que siguin sotmesos a un procés d'auditoria externa independent per tal de validar les seves conclusions. Sisè, traslladar el present acord al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya pel seu coneixement i els efectes legals oportuns. I setè, traslladar el present acord a la plataforma Resposta al MITCAT pel seu coneixement a una adreça de correu electrònic. Ja passaré la paraula a la CUP per defensar-la, però jo entenc que en el punt 2
hi havia hagut una modificació, perquè deia donar suport als ajuntaments afectats a la comarca i animar-los a presentar al·legacions a les diferents fases del procés administratiu, tot manifestant l'oposició al projecte de gasoducte, i com a part interessada, nosaltres no en formem part interessada perquè no passa per Banyoles. Per tant, s'acabava aquí, entenc el punt, no? Projecte de gasoducte, que està modificat? Deu ser una antiga, no? Perquè a partir de l'I com a part interessada a sol·licitar informació de qualsevol sense novetat del mateix, i això no hi ha de ser, jo entenc que era això, estan d'acord. Per tant, s'acaba aquí, diu, diferents fases del procés administratiu, tot manifestant l'oposició al projecte de gasoducte, punt. Entenc que és això, i passem al tercer. D'acord? Tenen la paraula. No, tal com es diu en l'argumentari, com ens ha llegit el secretari, es tracta d'una moció que el que vol és oposar i mostrar el rebuig frontal a una mega infraestructura que considerem innecessària, a la línia d'una lluita que s'ha articulat des de diferents entitats ecologistes i de defensa del territori, que hem portat a la Diputació, que hem portat al Consell Comarcal i que ara a l'Ajuntament de Banyoles li demanem que també li doni suport. Més enllà, i com ja es diu en el redactat i en les propostes d'acord, no tant perquè aquesta infraestructura passi per al nostre municipi, sinó que passa per municipis veïns, als quals creiem que hem de mostrar la nostra solidaritat i mostrar-los la nostra ajuda perquè ells puguin oposar-s'hi i entre totes aconseguir evitar que es construeixi aquest gasoducte. Moltes gràcies. Alguna consideració, vostès? Sí. Bé, nosaltres hi votarem a favor, perquè més enllà de la idoneïtat de fer aquesta connexió, ens sembla que com a capital de la nostra comarca hem de ser solidaris en el pas d'una altra estructura que no fa res més que matxacar el territori i que en el traçat, no sabem ara en aquesta segona fase de tirar endavant aquest projecte per on passarà exactament, però en la primera fase havia sigut un recorregut que des dels municipis hi havien hagut objeccions perquè passava sobretot per la zona més del tren d'alta velocitat que no pas de l'autopista, i els municipis el que volien era que passés més per una zona menys d'alguna manera vulnerable des del punt de vista paisatgístic. Per tant, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies, senyora Masgrau. Senyor Congost. Sí, bona tarda. Explicar també el sentit del nostre vot, que el nostre grup comparteix parcialment el contingut d'aquesta moció. D'una banda, també des d'un caràcter ideològic és interessant des del nostre punt de vista, i sobretot amb la societat actual, que almenys en el present i a mig termini hi hagi un bon servei de gas, quanta més gent possible, que arribi de la millor manera possible i amb el menor impacte ambiental possible, i a més amb un projecte que està avalat en aquest cas per la Unió Europea i que l'ha declarat d'interès comunitari. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres en aquest sentit estaríem a favor que es desenvolupés això, no? El que passa que també és veritat que sí que és un projecte que tal com està ens genera dubtes, que els informes en aquest cas no s'han fet públics, que temem que hi hagi un impacte ambiental important, i sobretot també que hem d'estar a l'espera a veure què diu i a parlar-ne amb el futur govern català, esperem que el més aviat possible. De totes maneres, el nostre grup s'abstindrà perquè la moció pugui prosperar. Gràcies, senyor Congost. Passarem a la votació. Cap vot en contra. Abstencions, entenc que hi ha les 9 del govern, i a favor hi ha els 8 dels altres grups. Per tant, s'aprova. Passaríem a una altra moció del grup de la CUP per instar el govern de la Generalitat a fer front a la situació d'emergència social. Senyor secretari, les propostes d'acord? Es proposa instar de forma urgent el nou Parlament de Catalunya a defensar la vigència de totes les lleis suspeses i aprovar de nou les anul·lades pel Tribunal Constitucional a l'anterior legislatura per tal de fer front a la situació d'emergència social. Segon, instar el nou govern de la Generalitat a disposar dels recursos oportuns per tal de fer efectives aquestes lleis aprovades amb el màxim de brevetat possible un cop hagin estat aprovades per al nou Parlament. Tercer, fer arribar aquests acords al Parlament de Catalunya, al nou govern de la Generalitat, així com a tots els grups parlamentaris de la Cambra Legislativa Autonòmica. Gràcies. Senyora Pazos. Bé, com ha llegit el secretari, els punts queden bastant clars, però sí que nosaltres creiem que des dels municipis i sobretot dels ajuntaments cal mostrar fermesa a l'hora de defensar les lleis que el Tribunal Constitucional
ens ha anul·lat i per tant les lleis suspeses a la mateixa vegada en manera, no? I sobretot perquè creiem que estem en un moment bastant delicat on l'emergència social es veu i es palpa i creiem que és necessari que en donem suport i instem a la Generalitat i al nou govern que surti, que esperem que també sigui en breu, a executar-les en la màxima brevetat possible. Gràcies, senyora Pazo. Senyor Lengo. Sí, el nostre grup votarà a favor d'aquesta moció, tot i que volem fer notar que tornar a aprovar unes lleis a les quals el Tribunal Constitucional ja ha anul·lat, farem el compte de mai acabar. Per tant, ens tornaran a anul·lar i tornarem a l'inici. Nosaltres el que demanem és que es busquin nous redactats per saltar les sentències que ha fet el Tribunal Constitucional, igual que també recordar-los-hi a tots els regidors i sobretot al govern que la llei suspesa d'habitatge i la llei suspesa de pobresa energètica no està suspesa totalment, sinó que està suspesa parcialment en alguns articles, que hi ha responsabilitat dels ajuntaments en desenvolupar alguns d'aquests articles i que hi ha ajuntaments que no els estan desenvolupant i altres que sí. Per tant, no totes les lleis suspeses són suspeses totalment, sinó que parcialment, i per tant podem anar fent feina. Tot i així, hi votarem a favor, recordant que cal nous redactats per saltar futures sentències. Molt bé, senyor Lengo, queda dita la seva posició. Vostè és alguna consideració? Per tant, entenc que la votació és per unanimitat. Passaríem a aquesta de l'urgència, que és la moció en defensa de l'Escola Catalana i del model d'immersió lingüística. Senyor secretari. Es proposa, en primer lloc, rebutjar l'intent de segregació dels infants per motiu lingüístic de la LOMCE. Segon, rebutjar tot atac que posi en perill la immersió lingüística a Catalunya. Tercer, rebutjar la voluntat d'alguns partits polítics de trencar el model de l'escola catalana i incorporar una casella per triar el castellà com a llengua vehicular a l'escola catalana. Iniciativa que busca dividir i segregar la nostra societat per motius de llengua en contra de l'Estatut de Catalunya i de la consensuada llei d'educació. La cohesió social és una línia vermella infranquejable. Quart, donar suport al nostre model d'escola com a model compromès amb la cohesió social, exitós i estimat, garanteix la cohesió social i la igualtat d'oportunitats per a l'alumnat i assegura el coneixement de les dues llengües per part de l'alumnat. Cinquè, defensar la institució escolar que ha mantingut vives la llengua i les tradicions del país. És fruit de tot això el fet que avui a Catalunya compti amb una molt rica experiència pedagògica i d'innovació educativa, amb un ampli i molt divers teixit associatiu i amb un conjunt plural d'iniciatives educatives. Sisè, ens comprometem a actuar de manera activa en suport del model educatiu català que contribueix a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure i que no separi els infants i joves per la seva llengua d'origen. Setè, reiterar el compromís amb l'escola catalana com a eina clau per a la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i la qualitat educativa a través del consens que hem construït en els darrers 30 anys. Vuitè, donar trasllat d'aquesta moció al ministre d'Educació, Cultura i Esports del Govern de l'Estat espanyol, que és qui vol aplicar-ho, als grups parlamentaris, al Consell de Direcció del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, als òrgans i associacions de representants dels directors i docents dels centres educatius del Servei d'Educació de Catalunya, a les federacions d'associacions de mares i pares alumnes a Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes, ACM i Federació de Municipis de Catalunya i els centres educatius del nostre municipi. Gràcies, senyor secretari. És una moció presentada que ens l'ha fet arribar l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. Per tant, entenem que el problem dels quatre grups i, en tot cas, no sé si hi ha alguna qüestió, senyor Lengo. Si no, només repetir el que vam dir a la Junta de Portaveus, aprofitant que també hi ha la regidora d'Ensenyament, que vam dir que en qualsevol moment que l'Estat faci algun moviment en aquest sentit, convocar immediatament un Consell Escolar extraordinari amb tota la informació i saber i ser conscients de com podem lluitar en contra d'aquesta futura modificació, així com també com fer possible saltar-nos aquesta modificació. Bé, de moment el que sí que sembla és que aquesta casella s'ha tret les prescripcions, per tant entenem que això no haurem de fer-ho, però
Alguna consideració més per part d'algun grup? Per tant, entenem que s'aprova per unanimitat? D'acord? Doncs vinga. Bé, ja si tots són proponents, evidentment ha de ser així. Molt bé, en diríem, si hi ha algun prec o alguna pregunta, hi havia alguna consideració que jo ja els havia fet arribar, que era, em sembla que una consideració de la CUP i també d'Iniciativa sobre la web, el portal de la transparència, doncs de l'actualització, la qual cosa em sembla que havia dit el senyor Casadevall el mes d'agost passat, d'actes, em sembla que està tot actualitzat, i també hi havia un quant de coses que es havia fet per part també dels tiquets d'alguna concessió que s'hagués fet arribar a l'Ajuntament. Tenc que dir que l'any passat de tiquets se'n van fer 514, 195 per part de la ciutadania i d'ofici de l'Ajuntament, que vol dir que potser hi ha algú de coses que s'han considerat, 319, d'aquests 514, 445 estan tancats i 69 estan pendents des de fa un dia, segurament encara estem amb algun menys, però aquesta és la informació que ja els hi vaig arribar a tal efecte. Senyor Luengo, té alguna qüestió? Sí, gràcies pels números de la web, però els hi repetim que nosaltres el que creiem és fer un sistema de seguiment de que quan tu entres la queixa, la mesura que sigui tècnicament possible, sapiguem quin estat està, és a dir, s'ha enviat, s'ha rebut, el tècnic l'ha gestionat, el regidor l'ha gestionat i sapiguem quan s'obre i quan es tanca, perquè així no ens passa doncs, que rebem alguns e-mails a vegades d'alguns ciutadans i ciutadanes dient porto 3 mesos amb una queixa i ningú m'ha respost. No? Així ho podríem solucionar. Volem començar amb 2 agraïments. En el ple anterior vam demanar els cartells de la violència en contra de la violència per al Carnaval. Dies abans de Carnaval es van plenar Banyoles d'aquests doncs, cartells i per tant els hi volem agrair. I segon, que també vam dir que faltaven els cartells de la mobilitat sostenible i Banyoles està ple de cartells de la mobilitat sostenible. A més fa molta gràcia en alguns carrils bici que és farola sí, farola no, farola sí, farola no. Vull dir que qui no els vegi és perquè no vol. No els vol veure, sí. I si el vent no ha fet algun mal, perquè en algun el vent ja se l'ha endut. Però els hi agraïm. Dos temes, un és el que hem llegit i ens preocupa, que és aquesta espècie invasora en l'estany, la cloïsa asiàtica. Ens preocupa, sobretot quan llegim, de no sabem per on ha arribat, tot i que la tenim localitzada en un espai de l'estany, que és la caseta de fusta, que ja s'hi han fet actuacions amb més o menys èxit. Nosaltres volem saber què pensen fer a partir d'ara, quines mesures tenen previstes per prevenir aquestes situacions i si aquest tema no els ha fet repensar doncs, que ens cal els vigilants de l'estany. Sabem que no hi poden ser 24 hores, sabem que no hi poden, que posant-hi potser no evitarem això, però sí doncs, que és una mesura que creiem oportuna i arran d'aquest incident que hauríem de començar a plantejar que no només es faci a l'estiu, que es fa, sinó durant tot l'any. I aquest cap de setmana hem set seu d'una prova esportiva de BTT amb una gran quantitat de participants. Nosaltres volem demanar quines mesures preventives s'han pres abans d'aquesta prova esportiva i quines mesures s'han pres després d'aquesta prova esportiva. Som molt conscients que quan hi ha proves de BTT tots els participants tenen una gran afinitat amb el tema doncs, del paisatgisme i del respecte amb l'entorn, però també som conscients que per realitzar aquestes proves esportives es generen un seguit de deixalles, sobretot unes bosses energètiques o uns sucs energètics que després queden en l'espai natural i nosaltres volem saber si hi haurà una brigada o hi haurà alguna revisió exhaustiva perquè l'espai que s'ha utilitzat no quedi plena de deixalles. Gràcies, senyor Luengo. En quant a l'espècie invasora, aquesta cloïsa asiàtica, és evident que amb el tema dels vigilants de l'estany vostè mateix ha fet la pregunta i se l'ha contestada, per tant, en tot estic tot d'acord, és a dir, res et garanteix res. No? Vull dir que des del Consorci s'han posat mesures de fer que no entri un mosquit a la zebra, que es desinfecti, per tant, per tot, etc. I per tant, això s'està portant a terme.
També és veritat que en el lloc on s'ha identificat aquesta cloïsa asiàtica no és on precisament van les barques de rem, curiosament, és la zona de bany. Per tant, en tot cas, també això és una altra qüestió, que moltes vegades dius, escolta'm, això és... No, curiosament és aquí, és la zona de bany, pràcticament. El Consorci ha fet diverses actuacions, no? Senyor Bosch em pot corregir si m'equivoco amb alguna cosa o si vol ampliar alguna qüestió. S'ha fet diverses actuacions i potents i s'han tret una gran part del que... I ara el mes d'abril que ve, des del Consorci, junt amb la Generalitat de Catalunya, amb tots els organismes que hi puguin haver implicats en aquest tema, es vol fer precisament ja el tancament i el final, que esperem que sigui d'aquest lloc molt reduït, però que en tot cas perquè sigui així. No? Per tant, és a dir, sí que ens entres, detecta en una zona determinada, es fan les actuacions, hi ha hagut plàstics, s'han tret una gran quantitat, no s'ha creat cap alarmisme perquè no hi és en aquest moment, toco fusta, no hi és, i el mes d'abril es farà una actuació molt determinant en aquest sentit i pensem que això hauria de ser ja el final. Evidentment, qualsevol prevenció és poca, hi hagi vigilants o no, al final també és una mica la consciència al final de cadascú, a l'estany hi passa molta gent. Curiosament, ja dic, no està determinat en cap lloc que hi hagi embarcacions, sinó concretament a la zona de bany, el que fa pensar que sense cap mena de mala intenció, doncs, algú que hagi pogut anar a banyar doncs, ha pogut fer alguna cosa d'aquestes, però és que al final tampoc ho pots acabar-ho firmant. El que sí que és veritat és una espècie exòtica que s'ha d'eliminar, s'ha d'erradicar, s'ha de treure i, per tant, des d'aquest punt de vista, el Consorci al llarg de l'any 2016 va començar, el 17 i el 18, i faran les inversions necessàries a fi de posar-ho a terme i treure-ho. Bueno, des d'aquest punt de vista hem fet el que tècnicament se'ns ha recomanat, el que tots els tècnics dels del Consorci, els de la Generalitat, els d'universitats ens han recomanat i han portat a terme i fan. I per tant, el mes d'abril també farem una actuació, l'actuació que ells han programat en aquest sentit i aquest efecte. No? I en quant al tema del BTT, que sí que ha estat un cap de setmana de molta gent, sobretot perquè ha fet bon temps, això és el 50%, han estat uns 950 corredors i corredores entre el dissabte a la tarda i el diumenge, amb una cobertura també interessant i especial de la difusió que s'ha fet d'aquesta prova, amb les primeres figures d'aquest esport a nivell mundial. Moltes vegades ens queixem de que no ha passat ni les televisions, la televisió del país i altres televisions ho han passat, perquè bàsicament doncs, perquè també hi havia molta participació internacional. És una de les competicions internacionals d'Europa, en aquest moment deu ser la primera o la segona amb afluència d'esportistes en aquestes proves i sobretot d'esportistes de primer nivell, i que doncs, el senyor Congost ens podrà explicar aquesta prevenció que vostè ens ha demanat. Sí, en primer lloc doncs, aclarir que és una prova que té una certa singularitat en el territori, és que està organitzada específicament per l'empresa que té els drets. Normalment doncs, en el territori que estem ho liderem directament nosaltres les proves o bé el Club Natació Banyoles. Bàsicament el 90% de les proves que es fan a la ciutat es fan d'aquesta manera. En aquest cas, o sigui, doncs, una prova tan singular sí que té els drets l'empresa Ocisport, que ja porta 14 anys aquí amb nosaltres i per tant que coneix perfectament que Banyoles és un paratge natural absolutament molt ric i singular. El dimecres jo mateix em vaig reunir amb la persona que organitza directament, li vaig recordar que nosaltres en les proves, en el briefing, sempre ho recordem en els esportistes, amb un missatge en aquest sentit molt clar. Ell em consta que també ho va fer, així com també el dissabte l'speaker en diversos idiomes ho va anar recordant que estàvem en un paratge natural. Diumenge no ho vaig sentir-ho, però el dissabte sí que ho vaig sentir-ho, per tant es va anar fent aquesta pedagogia. La prova va acabar a les 14:45, es va fer l'entrega de premis i tot seguit una brigada de la pròpia empresa va anar recollint totes les deixalles que hi havia en el circuit. Evidentment, el fet de ser doncs, una prova de bicicleta sí que deixa un impacte en el territori i en el recorregut, això és evident.
però curiosament vostè em fa la pregunta, normalment els dilluns sempre m'arriba algun tipus de queixa i aquest any no m'ha arribat cap queixa, per tant vull entendre que està tot en el seu lloc i que s'ha recollit tot. Així ho vaig veure jo també a quarts de cinc, les cinc que vaig tornar a passar per allà, encara hi havia la brigada recollint a diversos punts del circuit i per tant doncs, entenem que feina ben feta, entenem. Moltes gràcies, senyor Congost. Senyors de la CUP, senyora de Pazos. Sí, bé, farem un prec i dues preguntes. Primer de tot volem fer un prec perquè es faci una inspecció d'olors a l'entorn de la Ronda Monestir, on s'ubiquen diverses empreses, ja que últimament les olors es fan notar bastant a Banyoles, i tal com ho preveu l'ordenança d'olors de Banyoles, per determinar potenciar l'existència de compostos tòxics associats a les emissions d'olors i que es facin públic. I ens agradaria que es fessin públics aquests resultats d'aquest informe elaborat pels tècnics. Llavors farem dues demandes, una al senyor Congost. Vam insistir molt amb l'informe d'econòmic esportiu. Ara ens agradaria que també se'ns fes arribar l'ambiental. Crec que vam quedar que se'ns faria arribar. No sé si era per part d'un informe que havia fet l'Himnos i ens el farien arribar a vostès. Bé, insistim en això. I un altre pel senyor Tobert, que ens agradaria saber en quina fase es troba i en quin calendari previst d'execució tant del parc d'Esquet com el parc. Senyor Congost. Sí, l'estudi econòmic, doncs, després de les seves reiterades demandes, al final doncs, es va realitzar, entregar i també debatre en relació als resultats. L'estudi ambiental mai havíem quedat que realitzaria, si no, no, no. El que havíem comentat és que l'Himnos havia fet un informe i havia adoptat una sèrie de mesures que entenc que també és el que es feia referència al senyor Luengo, algunes de les quals, jo tinc l'informe, algunes de les quals jo vaig fer el retorn a l'Himnos i vaig dir que algunes ens seria senzill d'implementar, algunes també hi estàvem absolutament d'acord i que algunes altres era més difícil d'implementar. En tot cas, si us sembla, passaré aquest informe i en tot cas debatem amb posterioritat. Senyor Gomós, senyor Tobert, només en el parc Caní dir-li que si n'hem donat compte avui, vostès és veritat que no l'han pogut veure. En el decret que hem passat d'incorporació de romanents hi ha la part aquesta, per tant, a partir de que això s'ha comptabilitzat, és a dir, per dia de divendres o avui, això es pot executar. Per tant, ja tenim els tres pressupostos i això serà d'adjudicació immediata, per tant, d'adjudicació ja i s'executarà. El tema del parc, de l'Skate Park. El tema de l'Skate Park ja està en construcció i ens hem retardat una mica perquè han vingut les pluges quan precisament hem començat les obres, llei de Murphy, però comptem a finals de març, principis d'abril, està acabat. I el parc de gossos, doncs el que ha dit l'alcalde, pendents ja de començar les obres perquè s'han incorporat els romanents i els pressupostos els tenim i l'obra adjudicada. Moltes gràcies, senyors d'Esquerra. Senyor Carreras. Bona nit a tothom. Sí, falta. No, no, ja funciona. Hola. Primer, de dos temes que us vam demanar en el ple de gener ordinari, si realment ens podeu contestar si s'ha fet alguna cosa. Un era sobre la tanca, sobre la cera del carrer Josep Maria Buigues, davant del casal cívic, el casal d'Avis. I l'altre era si heu pensat amb el que vam demanar de si era factible fer un pas de vianants en el carrer Francesc Macià arribant al club, si era, bueno, discutir si era necessari o no, si això us ho heu mirat. També volíem demanar per el que era l'execució del parc de gossos, però ja que n'heu esmentat, jo crec que tindrà molt d'èxit, però Banyoles és molt gros i jo us proposaria, també faríem un prec d'estudiar si pot anar un altre parc de gossos a la zona de Canaletes, allà pel pavelló de Can Puig. No,
és un bon lloc, si us hi fixeu. Un altre tema que també us volem demanar és el tema papereres, Banyoles, degut a que les papereres. Tots sabem realment quin ús se'n pot fer i algú que ho fa molt mal fet, però demanaria que en llocs molt específics on realment hi ha molt de pas, per exemple, els camins escolars, altres llocs o places, potser proposar-vos que n'hi poséssiu unes quantes més. D'acord? I no teníem cap altra cosa. Molt bé. Gràcies. En quant a la tanca del carrer Josep Maria Boigues, s'ha passat, evidentment, en els serveis tècnics, que si havia d'així es fes el requeriment oportú. Per tant, això està tirat endavant. El pas de vianants del Francesc Macià, hi ha un pas de vianants, hi ha un carga i descarga de bus allà mateix, i jo vaig dir que hi havia uns travessers i que la dificultat hi seria en aquest sentit. Això està passat a la policia, però no sé si té alguna novetat, però aquest era que hi ha una parada de bus allà mateix i que això dificulta el fet que hi pugui haver-hi aquesta parada. És una qüestió que jo els hi vaig dir, que si nosaltres ho passaríem a la policia, si això ha de ser segur, es podia fer, sí, si no era segur, no ho faríem en aquest sentit. Per tant, això està passat en aquest sentit. En quant al parc de gossos he contestat, però només hi afegeixo d'una cosa, és a dir, nosaltres ja havíem quedat i em sembla que havíem parlat amb vostès, inclús em sembla que havíem parlat en sessió plenària, no? Però si no, nosaltres vam dir, fem un parc, mirem també com va, si se'n fem un bon ús, l'èxit que té, etc. Vostè diu, segur que serà molt concorregut, ojalà sigui així, perquè en tot cas, i si és així, és evident que vam dir, no ens podrem quedar amb un, i em sembla que això ho vàrem dir, no ens podrem quedar amb un. Per tant, farem aquest, veurem l'utilitat d'aquest, i en tot cas és evident que no haurem de programar. No sé si Canaleta o més al sud de la ciutat, no ho sé, però en tot cas segur, segur que haurem d'estudiar-ho. I en quant a les papereres, és evident que no hi ha cap mena, en algun lloc n'hem hagut de treure alguna, precisament perquè se'ns havia recomanat en això, però no hi ha cap mena d'inconvenient en que si hi ha algun lloc que falten que es puguin posar les papereres. Moltes gràcies. Alguna consideració per part del públic? No? Doncs aixeca la sessió. Moltíssimes gràcies.